mostra és qui els crida perquè vinguin a envair Manresa. A veure si sabeu dir-me qui és aquest de la forca. Ara sí, és la Lluïsa, però representa un dimoni. Quin dimoni creieu que és? El del què? No, el dimoni, els dracs no. I aquest d'aquí a l'esquerra. Ara és la Sandra, sí, molt bé, és la Sandra, molt bé, l'heu adivinat, un punto. No, quin dimoni és? El que tira les draques, molt bé. I com es diu? Capgirent, molt bé. És un capgirent que és meitat persona, meitat monstre. Quin dimoni és aquest? El foguera no hi veu gaire, per això sempre porta un fogaire que el va guiar. El fogaire no pot venir, però el foguera és qui va repartint tot el foc dels seus mals pensaments cap a tota la gent que envolta el correfoc. I de què vaig vestit jo? El coll llarg, molt bé, l'han adivinat aquí al mig. El què? Grup B, perdó. Perdó. B.